Quan Televisió Cardedeu va fer els seus primers 150 programes, va convidar diverses personalitats del panorama català en un programa especial. Una d'aquestes personalitats, i la que més ens ha sobtat pel seu canvi físic i mental, és el llavors presentador de ràdio Miki Moto. El 1985 conduïa un programa a Catalunya Ràdio de música més aviat marxosa i, a banda d'un conquistador, era prototip del moviment disco dels 80. Amb ell, per exemple, es van començar a fer populars paraules que ara en són molt habituals, com ara vacilar o fer el fantasma, i d'aquí, potser a futur president de Catalunya. I no us penseu que només recordarem l'estètica dels personatges famosos. Recordarem també algunes imatges divertides dels protagonistes de Televisió Cardedeu. Tenim un personatge que prové del món de la ràdio. És un personatge que tots els amants de la música disco i d'aquest ambient el coneixeran prou. És el Miki Moto, el programa que fa Catalunya Ràdio és Miki Moto Club. I jo tenia pensat que posés una miqueta de música i ell fes la presentació, d'aquesta entrevista. A veure si sentim. Si donem veu a aquest monitor d'aquí. Sí. Això deu ser New Order, no? Blue Monday? Just a Blue Monday. Sí, bé, en tot cas, el que... Bona nit, avui sí que tenia una miqueta enfebrat. Dissabte i em va ser força difícil acabar el programa perquè vaig tenir una mica de febre i vaig passar gairebé tot el dia al llit. Vull dir que no estic... Bé, exacte. Nerviós, estàs nerviós? És molt diferent al món de la ràdio i de la televisió. Com ho veus? No ho sé, home, jo suposo que és... No, igual no, però de totes maneres sí que impacta una mica més. No és tant la veu, sinó més aviat el físic i tot això, però vaja, cap problema. Està ple d'expressions típiques d'aquest ambient. Sí, l'altra història també és una mica crear argot en català, perquè de fet és una cosa que no n'hi ha, i una llengua sense argot podríem dir que és una llengua morta. I també el teu programa contribueix a la normalització del català. Home, a la normalització. Normalització de l'argot. No, és que n'hi ha d'haver-hi d'argot. Aleshores, el fet d'anar a lligar possiblement ja està una mica desfassat, aleshores es van creant altres paraules, com pot ser, no sé, escorcollar una noia. M'han dit que el meu programa és un pèl masclista, però... Sí, és una pregunta que tenim preparada. No és masclista aquest programa? Perquè quan es nota molt, per exemple, quan jo l'escolto, que quan hi ha la senyoreta a l'altre cantó del fil telefònic, doncs hi ha un altre tracte. Què has de dir d'això? Bé, tant si hi ha una senyoreta com si hi ha un nen a l'altra banda del fil telefònic no passa absolutament res. L'únic que... Hi ha una cosa que és molt concreta amb els programes de ràdio normal, que és que la persona que l'està escoltant en el moment que entra una trucada telefònica fa amb la música baixa i ja està, s'ha acabat el ritme i has d'estar allà escoltant aquesta trucada i tampoc és això, no? Aleshores nosaltres la música el que fem és mantenir-la, haver d'estar cridant amb la persona que està trucant i si la persona que t'està trucant no té res més que dir-te oh, Miki Moto, no sé què, doncs evidentment el que no faig és posar-me a parlar, sinó que ràpidament tallem, perquè entre altres coses el que vol la gent és escoltar la música i res més. Quan anava a la discoteca, perquè tu suposo que deu ser un personatge... No, a les discoteques gairebé que no hi vaig mai. Entre altres coses perquè m'avorreixen. Hi havies anat? No, tampoc hi he anat. No, no, si hi he anat és molt poques vegades. Una pregunta és si a la discoteca només es va per lligar, per tenir més relacions. No sé si s'hi va per lligar o no. Jo la veritat és que no hi vaig gairebé mai, si hi vaig alguna vegada... amb alguna colla de gent, però l'únic que anem és a vacilar al mig de la pista i enfotre'n uns de la gent i tal. Però, la veritat, no sé què és el que s'hi va fer a la discoteca. Diu una paraula, el vacilar, que és una paraula típica d'aquest argot, per la gent que ens estigui veient i que potser no sap què és això de vacilar. Què vol dir vacilar al mig de la pista? Home, de fet, qualsevol paraula d'argot és difícil de glossar, no? Però, vaja, vacilar, doncs, no sé, és fer una miqueta el numeret, fer el fantasma i... Fer el fantasma què és, fer el fantasma? Fer el fantasma, doncs fer el número, no sé, costa una mica de definir. Fer-se veure, fer el notes, etc. Tot una colla de paraules típiques d'aquest argot disco. Sí, no, argot disco no, argot, en general. De la joventut gairebé, que és el que porta més marxa. Una cosa, el teu programa sona bastant la música d'importació, i si no el teu programa, tots els programes que surten a les emissores de música d'importació. La música aquesta d'importació, pels discotequeros, què té la música d'importació que no tingui la que no és d'importació? A part de la novetat. Bé, jo no crec que soni tampoc massa música d'importació perquè no em preocupo gaire d'anar a buscar música d'importació. Si algú
Està acostumat a escoltar el Miqui Motoclub, bé, de ben segur sentirà cada setmana els mateixos discos i els mateixos temes i sentirà temes de fa 4, 5, 6, els anys que sigui. Ara, en tot cas, per què sona més la música d'importació? Doncs senzillament perquè el locutor diu, això és d'importació, i si és d'importació ja la gent ja canvia i pam, ja puja el volum. Però vaja, de totes maneres no crec que tingui, no crec que tingui res d'especial. L'únic que en aquests darrers anys el que està sonant molt és la música italiana, que de fet l'estan fent com xurros. Sí, perquè gairebé que tot, com el western italià. Exacte, tot sona igual. Però vaja, no, no crec que tingui gran cosa més. Ara, el que sí que s'hauria de mirar, doncs d'alguna manera des d'aquí també, si allà en poden fer aquí, perquè també en podem fer, no?, aquí de música. Això també. I de música discoteca en català encara no en surt, o si més no, n'ha sortit, els tango, per exemple, n'han fet, i a la darrera pel·lícula del Bellmunt, un parell d'ous, surt ja un rap en català i coses d'aquestes. I el fabricant també. I sí, i jo crec que això pot tenir futur, però vaja, sembla que no hi ha massa iniciatives en aquest sentit, no, per aquí, crec que n'hi haurien d'haver-hi, almenys pel que fa al meu programa està obert en aquest sentit. Doncs ara em diuen que estan fent així, és que tenim poc temps, i el que passa amb això dels senyors que surten la veu per la ràdio, doncs que la gent es fa una idea de la seva personalitat, sí, no, de la seva imatge. Sí, sí. I potser les titis, les nenes dels 15 anys, dels 20 anys, doncs que estiguin enamorats de la seva veu, jo ara li proposaria a Miqui Motu que s'acomiadés d'aquestes titis amb la seva veu i amb la seva imatge. Sí, jo? No, per favor, jo avui no anava de Miqui Motu, jo sóc el Miquel, i no, el Miqui Motu, no sé, deu estar vacil·lant amb la seva moto, jo només he vingut en representació del Miquel, no sóc el Miqui Motu. Jo, però... Tens moto? Tens moto? Home, esclar que tinc moto, esclar. Però, justament després de la darrera topada que vaig tenir, doncs és el taller i suposo que ben aviat la tornaré a tenir, però vaja, de moment, tranquils, anem tranquils. Molt bé, doncs fins que el Miquel torni a tirar-se la moto i pugui venir un altre dia aquí a Televisió Cardedeu, continuem amb aquesta 150a emissió i moltes gràcies per assistir. Sí, de totes maneres el que sí que us volia dir és que m'ha deixat molt sorprès veure, quan estava a dalt, veure el televisor, perquè suposava un altre tipus d'emissió i vaja, he quedat francament sorprès amb els mitjans que hi ha, doncs la qualitat amb la que surt d'aquestes emissions. Sí, sí. Gràcies a vosaltres. Hola, bona nit. Encetem una emissió més de Ràdio Televisió Cardedeu, la 377, on podreu veure, ara mateix, el Cardedeu Informatiu, seguit d'un programa especial dedicat a les mones. Bé, ara se'n veu en blanc i negre, però d'aquí una estona el Pere, que és el tècnic de la casa, aconseguirà que aparegui en color. Això són, podríem dir, és la màgia de la televisió. Tot això que jo us diré ara ho he dit fa una estona, però era en blanc i negre. Sembla que hem recuperat el color. A la primera va actuar la Coral Cardedeuenca, dirigida, com tots sabeu, per Josep Subiranes, i a la segona part va haver-hi... Sí, perdó, podria fer notar que es va estrenar, jo diria que en categoria mundial, una peça amb arranjaments dels Subiranes d'una obra del Llach, d'una cançó de Lluís Llach. Ah, doncs molt bé. I després aquí, perquè la canalla jugui tot d'escuma, ja ho veieu, aquí la canalla està disfrutant, s'està revolcant, i jo tinc unes ganes de sortir aquí perquè ja m'estic quedant xop. I ara donem un altre pas en aquest seguit d'activitats blaugranes, perquè tal com dèiem, a l'hotel Princesa Sofia de Barcelona tingué lloc també la presentació, a part del vídeo, de la trobada de les penyes barcelonistes. En una altra modalitat hi ha, que s'anomena Arrijatozaibes, o altrament coneguts per aixecadors de pedres. A 1888 metres, però... Avui, dia 28 d'octubre de 1995, comencem amb l'emissió 188, en la que podreu veure un nou programa de Cop i Deu i abans Cardedeu Informatiu. Volen dir que l'equip que milita a la primera categoria regional, el Cardedeu, encara no ha pogut guanyar cap dels 6 partits que ha disputat. També que se'm senti. I com dèiem, que encara que no m'heu sentit, però sí que ens heu vist, tal com dèiem, és que aquest mes d'agost Cardedeu va celebrar la seva festa major. Un símbol és el nou edifici, però l'altre és aquesta antena. Jordi, ensenyem-la?
Si no heu quedat marejats, aquest és el nou símbol de Ràdio Televisió Cardedeu. Els de la Sardana preparen el seu aplec i ara ens en parlaran una miqueta. I l'altre és un recordatori. Demà a l'Ajuntament començarà l'exposició pública del Pla d'Ordenació Urbanística. Hola, bona tarda. Quan són 7:45 del vespre, que està començant a entrar la gent a la segona jornada de la mostra gastronòmica de la Fira de Sant Isidre, aquesta quarta mostra gastronòmica que s'està celebrant aquí als jardins del casino de Cardedeu. I continuem ara amb el recull pel que fa a la premsa comarcal. Nosaltres tenim el senyor Joan Ballbé, que és conseller d'Agricultura, Ramaderia i Pesca de la Generalitat de Catalunya. Bona nit, senyor Joan Ballbé. Bona nit. Quina opinió té d'aquesta Fira de Sant Isidre que celebra avui i fins al proper dilluns 20 de maig? Aquest partit, molt interessant, enfrontarà el Cardedeu amb el Al Hamlen Golf. Un nom realment estrany, però és que són campions de l'Aràbia Saudí. I un dels homes que tothom coneix i que deu fer prop d'un any, em sembla més o menys, si no recordo malament, s'ha incorporat en aquesta cadena d'emissores, és el senyor Joaquín Soler Serrano. Avui us presentem tres grups musicals compostos majoritàriament per gent jove de Cardedeu. Ells són Trolls, els més joves, Pols, els més trempats, i ja set, els més puristes. I acabem ja aquest Cardedeu informatiu, un Cardedeu informatiu en aquest cas una mica de bòlit. Heu de comprendre que és el primer dia després de les vacances i encara trobem a faltar la gent que ha fet vacances, la gent que ha tingut sort de fer vacances, doncs no se sap encara si està de vacances o està treballant, per tant, perdoneu els fallos i les errades tècniques que hem tingut en aquest Cardedeu informatiu.